L'Associació de Mestres en Rosa Sensat va néixer a mitjans dels anys 60 amb l'objectiu de renovar l'escola catalana, però sobretot per completar la formació que rebien els mestres i les mestres d'aquell moment. A l'octubre de 1965 va començar a oferir cursos de forma clandestina i a l'empara de diferents entitats, en el que van anomenar Escola de Mestres. Al capdavant d'aquell projecte destacaven 7 pedagogs, conscients de les mancances de la formació dels docents. L'Escola de Mestres va agafar el nom de Rosa Sensat, una de les mestres més recordades de principis del segle XX i un referent de l'escola activa, pública, de qualitat i a l'aire lliure, però també un gran exemple de mestra compromesa i exigent amb la seva professió. Amb els seus cursos, l'escola aviat es va convertir en un referent per a molts mestres catalans que volien una escola diferent. Un punt de trobada on s'intercanviaven experiències, s'accedia a nous sabers o s'aprenien metodologies innovadores. Però és a partir de 1966, amb la creació de l'Escola d'Estiu Rosa Sensat, emmirall de les escoles d'estiu d'abans de la guerra, que aquest projecte esdevé el gran referent català de la renovació educativa, de defensa d'una escola diferent, pública, de qualitat i arrelada al país. L'Escola de Mestres i l'Escola d'Estiu Rosa Sensat es van situar al centre del debat educatiu i van aconseguir grans fites, com les declaracions sobre l'escola pública dels anys 1975 i 1976, van impulsar plataformes com el CEPEC, Col·lectiu d'Escoles per l'Escola Pública Catalana, o van ajudar la creació de moviments de renovació pedagògica arreu del país, però també fora de Catalunya. Un camí que va culminar el 1980 en constituir-se com a Associació de Mestres Rosa Sensat. Avui, l'associació segueix sent un referent de la formació continuada dels mestres, amb 1 miler de socis i sòcies, una veu pròpia i independent dins la comunitat educativa. Fidel als seus valors a favor d'una escola pública, activa, de qualitat, inclusiva, compensadora, democràtica i catalana. A partir dels interessos i les necessitats dels propis docents, dissenya una àmplia oferta de formació, adreçada a mestres i professorat d'educació infantil, primària i secundària, que vulguin actualitzar i millorar la seva feina com a educadors, prioritzant la presencialitat per tal de fomentar l'intercanvi, el diàleg i la coneixença entre els mestres, oferint eines, materials i recursos per la pràctica docent, útils per al dia a dia, fruit de l'experiència dels propis docents. A banda dels cursos, seminaris, jornades i xerrades a la seu de Barcelona o a diferents punts de Catalunya, l'Associació de Mestres en Rosa Sensat també ofereix formació i assessorament dins dels mateixos centres educatius. Compta amb una vintena de grups de treball, dedicats a matèries i temes específics, formats per mestres i experts que es reuneixen periòdicament, estudien, experimenten i elaboren propostes concretes que es tradueixen en articles, llibres, materials o programes de cursos oberts a tothom. Un veritable motor per la recerca i la innovació educativa. L'associació continua organitzant cada any l'Escola d'Estiu, dedicada a un tema central i que es manté com a punt de trobada de mestres i educadors d'arreu dels països catalans i també de la resta de l'Estat. I promou la publicació de llibres de temàtica educativa i, des de 1974, l'edició de Perspectiva Escolar, la revista en català més antiga, i des de 1981, la revista Infància. Actualment, també publica revistes sobre educació destinades a l'Estat espanyol, a Europa i Llatinoamèrica. Amb la voluntat d'impulsar la renovació pedagògica i la qualitat educativa, des de fa més de 40 anys, atorga els Premis de Pedagogia i els guardons Marta Mata, i recentment el Premi de Poesia, uns reconeixements a les experiències i propostes d'innovació educativa i accions que fan visibles els valors de l'educació. La Biblioteca de l'Associació, al centre de Barcelona, està especialitzada en educació i pedagogia i conté una àmplia col·lecció de llibres per a infants i joves. Conserva un valuós fons històric,
amb documents antics i publicacions sobre educació, a més dels arxius personals de mestres com Rosa Sensat, Artur Martorell o Angeleta Ferrer. La biblioteca organitza jornades, seminaris, activitats, maletes temàtiques per fomentar la lectura d'infants i joves i publica periòdicament crítiques de les novetats i llistats bibliogràfics sobre temes específics. El Garbell és el butlletí que la Biblioteca de Rosa Sensat publica periòdicament, on hi ha una tria dels llibres que han arribat a la biblioteca i que el Seminari de Bibliografia Infantil i Juvenil ha llegit, valorat i ressenyat. Amb més de mig segle de recorregut, l'Associació de Mestres Rosa Sensat ha estat reconeguda amb nombroses distincions i és un referent internacional. Avui, l'associació vol projectar-se cap al futur, a través de la modernització i ampliació dels serveis que ofereix, fent créixer el nombre de persones associades i els seus col·laboradors. Un exemple és el projecte Escoles Amigues Rosa Sensat, que vol teixir una xarxa de centres educatius per tal de construir projectes conjunts, però que també es puguin beneficiar dels serveis de l'associació, amb formació continuada, material didàctic, assessoraments personalitzats i eines i pràctiques pedagògiques actualitzades. L'Associació de Mestres en Rosa Sensat segueix caminant endavant, fent compatible la continuïtat i el canvi, ajudant els mestres i les mestres a ser millors professionals i a fer una escola millor.